Nunca una vegada un rei va caure malalt. Donaré la meitat del meu reialme en el que sigui capaç de posar-me bo. Els seus consellers es varen reunir. Varen reunir els més savis de tot el país, de tot el reialme. Però ningú sabia com el podrien guarir en aquell rei. Fins que uns d'ells, els més vells, va dir: «Mirau, el rei només es guarirà si se posa la camisa d'un home feliç». El fill del rei varen enviar en els seus missatgers que cercassin per tot el reialme. Però què me'n direu? Resulta que si hi havia un home que tenia dobbes, no tenia salut. Si n'hi havia que un que era molt pobre, no tenia res per menjar. Si n'hi havia un que tenia salut i dobbes, resulta que la seva dona sempre l'empipava. En fi, que molt varen cercar i trascar per aquell país, però no en trobaven cap d'home que fos feliç, que estigués content en la seva vida. Fins que un vespre passaven per una cabaneta molt pobra i de dins la cabana va sortir una veu que deia: «Alabat sia Déu! Avui he fet la feina que volia fer. He menjat tant com he pogut i ara me n'aniré a descansar una bona estona. Que es pot desitjar res més?» Un dels fills dels reis que anava amb els soldats va dir: «Entrau allà dins ara mateix i agafau-li la camisa a aquest home i li donau el poc més que vulgui per ella». Els soldats, entrant dins la cabaneta pobra, van agafar-li la camisa a aquell home i resulta que aquell home feliç no tenia camisa. Diu que un pagès una vegada es va trobar una pedra preciosa. Una pedra d'aquelles per les que la gent rica pagaria qualsevol nombrada. I aquell home que era senzill i no volia res per ell va pensar: «Aquesta pedra li duré al zar». Sabeu qui és el zar? El zar és el pare de totes les Rússies, deien els russos antics. Arriben al palau i un dels soldats que feia guàrdia en el portal li demana: «Tu, on vols anar?» I diu: «Vull anar a veure el rei perquè he trobat aquesta pedra preciosa i li volia donar». El guàrdia diu: «Bé, mira, t'acompanyaré fins davant el rei, però m'has de donar la meitat de lo que el rei te doni per aquesta pedra». El pagès va dir: «D'acord». El presenten al zar i el zar mira aquella pedra, la troba molt maca, era ben polida, i diu: «Bé, i què em vols tu per aquesta pedra?» I el pagès diu: «Mirau, donau-me 50 bastonades». I el zar diu: «Com que 50 bastonades?» «Bé, 50 que són per repartir, perquè com que he fet un acord amb el guàrdia de la vostra porta que mos aixafàssim tot mitat per mitat, doncs 25 garrotades per ell». El zar aquí se va posar a riure, se'n va donar compte de l'entremaliat que havia fet el seu guàrdia, i què va fer? En el pagès li va donar 1.000 rubles, que és la moneda que circulava per aquell temps a Rússia, i en el soldat, en el guàrdia, el va engegar de casa seva. Molt petit, tan petit que semblava un gra de blat. Fixeu-vos si era petit. Petit com un gra de blat. Son pare i sa mare li varen posar de nom Patufet. Un bon dia sa mare estava preparant el dinar i se'n va donar compte que li faltava un poc de safrà, allò que fa que l'arròs se torni groc, i diu: «Patufet,
T'hauràs de quedar aquí una estoneta a casa tot sol, perquè jo m'entenc que anar a comprar safrà. I en Patufot diu, ma mare, que no hi puc anar jo, que ja sóc ben gran. I sa mare li diu, sí, has crescut una mica, però no ets massa gran i pel carrer te trepitjarien. I ell diu, ma mare, que hi vull anar, que jo sóc ja un bastant grandet i vull anar jo a cercar el safrà. A la fi sa mare no va tenir més remei que acceptar que ell hi volia anar. Li dona una moneda, una pela, una pesseta, ell l'agafa i surt al carrer. I quan està allà al portal li diu, mon pareta no passa avància, perquè jo pel carrer aniré cantant una cançó i així no em trepitjaran. I va sortir al carrer, i què feia? Pues això, cantava una cançó que deia, patim, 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 homes i dones del carrer, patim, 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 no trepitgeu el Patufet, patim, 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 homes i dones del carrer, patim, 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 no trepitgeu el Patufet. Ja podeu fer comptes el que pensava sa gent que anava pel carrer, que veia una passeta, un duro, vamos, una monedeta que es bellugava, que anava caminant tota sola. Així, caminant i cantant, va arribar aquell botiguer, entra i diu, un duro de safrà! El botiguer mira a la dreta, mira a l'esquerra, i no veia res. Una duro de safrà, dic! I allà va veure que en terra hi havia una moneda que es bellugava. Va agafar sa moneda, agafa el paquet de safrà, li posa damunt, i en Patufet surt de sa botiga, tot cantant. Patim, patim, patun, homes i dones del carrer, patim, patim, patun, no trepitgeu el Patufet. Patim, patim, patun, homes i dones del carrer, patim, patim, patun, no trepitgeu el Patufet. Va arribar a casa seva, varen preparar l'arròs, els varen menjar. Passaren uns dies i sa mare li torna a dir a en Patufet, escolta Patufet, avui t'hauré de deixar una miqueta llarga, perquè ton pare deu tenir fam, que avui s'han anat a sort a fer un pot de feina, arreglar els enciams i les lletugues i tot això, i li durés menjar. I en Patufet diu, però ma mare, m'agradaria molt anar-hi jo. Diu, no, que tu ja has fet sovint d'anar a cercar safrà i ara això és molt pesat. I diu, que no, que jo puc amb la cistella. Agafa la cistella, se la posa damunt del cap, sa mare no va tenir més remei que deixar-lo anar. I li diu, però escolta, que per anar sort has de travessar la carretera. Antes de travessar la carretera has de mirar ben bé a la dreta i a l'esquerra per estar segur que no passa cap cotxe, que no passa ningú, que no t'atropellin, fill meu. No passa quan si mo mare, va dir ell. Agafa't de tapins, pum, i quan surt al carrer, en sa sanaia damunt del cap, patum, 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 homes i dones del carrer, patum, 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 no trepitgeu el Patufet. Patim, patim, patum, homes i dones del carrer, patim, patim, patum, no trepitgeu el Patufet. Ell, que me'n direu, en aquell moment se va com a començar a enfosquir una mica, i de cop i volta, pam, xum, tip-top, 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 tip-top. Va començar a caure una gota, tip-top, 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 tip-top. 4.000, va caure una ruixada, que en Patufet se'n va anar a amagar-me-hi una col. Mirau per on, per allà hi havia un bou que pasturava. I pasturant, pasturant, anava menjant. I què va fer el bou? Va fer... I se va empassar aquella col amb en Patufet i tot. Ja podem fer comptes, en Patufet, quan va sentir aquella veu estranya, se'n va donar compte que tot era fosc, ben fosc, inclús llafiscós, genegada, patinada. I va mirar per tot així un poc, i va veure un foradet, però en se veia la llum del sol. Moltes vegades hi ha nens que quan compta aquest compte així, me diuen, el cul, però no, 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 era la gargamella, que de tant en tant l'obria per menjar un altre col, i se veu la llum del sol. I ell va començar a cridar, mare, mare! Però clar, estant allà dins la panxa del bou, ningú el sentia. Va passar una estona, sa mare se va començar a preocupar que no hagués tornat. Son pare, que esperava sa mare amb el menjar, ja tenia una rata que li recorregava l'estómac i se'n va cap a casa seva. Sa dona que sortia de casa seva se troba enmig del carrer amb el marit i, però que no has vist en Patufet? No, però... O l'has tornat a enviar? Sí, el dia enviat amb sa sanaia m'ha dit que era capaç d'arribar fins aquí a sort. Ai, s'ha de bo perdut, o potser ens atormenta.
comencen a cridar pels carrers. Patufat! Patufat! Patufat, fill meu, on ets? Res. Patufat dins la panxa de la vaca que cridava. Mare! Mare! Que fa molta pudor aquí! A la fi, son pare i sa mare arriben molt a prop de sort. Van sentir algo, diu. No m'has sentit una bogota? I son pare diu, sí, Ben. Mira, bobos, bob, diu, ah, ja sé el que ha passat. Què fa aquell home? Rebassa un parell de lletugues, un parell de pastanagues, i els hi donen el bou, i es mou. Va arribar a menjar tant, que en el cap d'una estoneta, a sa panxa li van començar a fer gasos. Allò que se li inflava, se li desinflava. I en Patufat que diu, oh mare, estic dins la panxa de la vaca on no neva ni pla, ni fa sol. I quan el pou faci un pet, sortirà en Patufat. I així va passar, que amb tant de gas que tenia es vol dins l'estómac va fer... I en Patufat, disparat com si fos una bala de canó. I va anar a parar a sa mà de son pare, que el va agafar, el van enrebaixar allà en els safrets, perquè estava un poc brut de merda, això mateix. I quan ja va estar ben net, diuen, bé, ara bon anirem a celebrar-ho menjant un geladet a una geladeria. I se'n van anar amb en Patufat que anava davant i què feia en Patufat quan anava pel carrer tot sol? Cantava una cançó que deia... Home, si no, no és el cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufat. Patim, patam, patum, home, si no, no és el cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufat. Tu has estat qualque vegada enamorats?